El que fem és ajudar a preservar un projecte teatral que té a veure amb la creació, que té a veure amb el suport a les petites companyies, a les companyies emergents. Només l'any passat van passar per aquest espai 80 companyies teatrals i tot i que no és estrictament competència de l'Ajuntament, doncs donar suport a les companyies, sabem que fent aquest esforç econòmic que suma al final uns 1.300.000 euros, doncs el que estem fent efectivament és preservar un projecte teatral, artístic, cultural per la ciutat de Barcelona. Celebrem avui la compra del Tantarantana, com es comentava, també com una forma de retornar aquells projectes que han treballat per fer ciutat. El Tantarantana ha tingut, jo crec, aquesta aposta, no?, per mostrar que l'acció comunitària, l'acció social, no?, la cultura com una eina de cohesió social no està renyada amb la qualitat. Té un treball en xarxa al territori, com es comentava, al Paral·lel, però també al Raval, amb la resta de projectes i de teatres que tenim i de projectes d'arts escèniques que tenim al Raval, però també amb les escoles i amb les diferents entitats que fan una feina imprescindible al barri del Raval.